ja sabeu, en el Clos del Moro un dels objectius prioritaris és el respecte a la biodiversitat i la defensa de la sostenibilitat medioambiental. Un dia com avui, el Dia del Medi Ambient, volíem inaugurar este mural que ha sigut patrocinat per Agrolla de l'Ormistal i elaborat per Alba García, junt a l'alumnat de batxillerat artístic. Hola, estamos en el aula Bosque con la artista Alba García, que nos va a hablar un poco sobre este proyecto. Cuéntanos un poco, ¿de qué va? Sí, pues Agro contactó conmigo porque estaba trabajando con el centro sobre el tema de las aves mosquiteras y querían un poco visibilizarlo con el tema de los murales, a través de los murales, y bueno, me pidieron que trabajase con los alumnos de bachiller artístico y realizásemos un taller juntos en el que propusimos varios bocetos, trabajamos los conceptos y luego yo de esos bocetos que realizamos saqué uno definitivo y ahora estamos pintándolo de manera colaborativa y me están ayudando un poquito y está muy chulo. Y bueno, la última pregunta es, ¿cómo te sientes trabajando con adolescentes aquí? ¿Tenéis muchas diferencias? Pues la verdad es que somos muy diferentes porque, bueno, cada uno es como es, ¿no? Pero está súper bien porque aprendes otras maneras de ser, otras maneras de trabajar, hay mucho feedback entre nosotros, aprendemos juntos, me preguntan cosas que les inquietan sobre el futuro, que yo les puedo ayudar un poquito y nada, y la verdad es que me río mucho con ellos y lo estamos pasando muy bien. Pues muchísimas gracias. A vosotros. Bon dia, estem ací amb Darío, l'alcalde de Sagunt, que anem a fer-li un par de preguntes sobre la iniciativa que està fent-se al Clot ara mateix. Bon dia. Molt bon dia. Què et pareix aquesta iniciativa sobre els murals que s'està fent al Clot? A mi me pareix molt bé, perquè l'art, òbviament, té una part d'apreciar-la estèticament, però l'art també és una eina, una ferramenta de despertar consciències, de lluitar per una societat millor. I aquests murals ens ho recorden, no? Aquest, per exemple, parla de medi ambient i, per tant, parla sobre el nostre planeta, sobre el nostre entorn. És imprescindible que des d'aquest àmbit artístic també ajudem, a poc, a fer un món millor. I bueno, ja saps que hi ha un greu problema amb els mosquits al port, a Sagunt, al mar de les platges. A l'Ajuntament esteu prenent algun tipus de mesura per a controlar els mosquits? Sí, estem prenent mesures en el molt curt termini, perquè estem fent tractaments de plagues per evitar que siga un problema excessiu. No obstant això, hem de reflexionar també. Els mosquits formen part del nostre ecosistema. Existir han d'existir perquè són part de tota la cadena d'alimentació, no?, de diferents espècies. Aleshores, hem de conviure en elles, gràcies. Hem de conviure en elles. El que hem d'intentar és no només no fer aquests tractaments cada volta, cada temporada que arriba, sinó tindre un ecosistema equilibrat que assegure que això en el futur ja no siga necessari, no hem de fer aquests tractaments. Per a això hem de tindre també cuidar a les espècies insectívores, les espècies que mengen mosquits. I aquest és el pas de lo que parla aquest mural, no? Que és, si tenim més oronetes, tindrem menys mosquits. Vale, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Estem ací amb Xavi Villaplana, que ve del Cefire de Sagunt, que va parlar-nos un poquet sobre aquesta iniciativa. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Sou de Agarrar? Sí. Bé, jo només volia dir-vos que el món s'acaba, que estem en l'apocalipsi final. N'hi ha una cosa que vos hauran parlat els profes, que és l'agenda 2020-30 i els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible. Això sona molt bé, això sona a associació de gent molt hippie, medi ambient. No, això és que el món s'acaba. Vull dir, imagineu en una furgoneta tots els problemes mundials i en un atrac aèria les possibles solucions a cadascú d'aquests problemes globals, el calfament global, la injustícia, el món convertit en un mercat al millor postor, asimètric totalment, la fam, la guerra, imagineu-vos del que estic parlant. Alguns pensen que aquesta furgoneta mòbil solucionant els problemes anirà igual de ràpid. Jo penso que la primera furgoneta dels problemes està ja
en Mart o en Saturn i que la de les solucions no eixirà del clot ni en un segle. Vull dir que tots els adolescents i jovens que diuen jo passe, els polítics són tots iguals, pues si ells passen i ells són la solució a este futur de merda que ens queda, nosaltres els que som viejunos no hem sabut solucionar-ho, no ho hem sabut, no? A veure si és de veres que el símbol de les orenetes menjant mosquits, per favor, sou vosaltres menjant-vos tota esta desfeta en la que hem convertit el planeta. Perquè no oblideu, el món, sense la vostra acció, s'acaba. No n'hi ha remei. Vos necessitem.